Val, vaig explicar l'exercici 6, que són problemes de la pàgina 113. Val, he posat ja dades, operacions i resultat. Vaig a llegir el problema de Patricia. Patricia vol recórrer amb bicicleta un circuit de 14,8 quilòmetres. N'ha recorregut ja 5,72 quilòmetres. Quants quilòmetres de circuit li falten per recórrer? Val, jo he posat Patricia circuit 14,8 i n'ha recorregut ja 5,72. Això vol dir que des d'ací, des del punt inicial fins on acabarà tot, val? Hi ha un recorregut de 14,8 quilòmetres. Ella ja ha començat a recórrer i ha fet una distància de 5,72 i necessita saber què és el que li falta. Val? En el moment en què ja parla n'ha recorregut en passat, vol dir restar. Val? És a dir, que jo este tros d'ací, com ja l'he fet, vaig a fer una resta, vaig a llevar-li a tot el recorregut. Recordeu que en la resta, en la part de dalt, fique sempre un 0. De 2 a 10, 8. Em porta una. 7 i una 8. De 8 a 8, 0. Val? La coma i no em porta cap. De 5 a 14, 9. Ara sí que em porta de 1 a 1, 0. És a dir, ha fet un recorregut de 9,08 i això serà el resultat. Este tros d'ací a ahir són 9 km 08. És a dir, que si jo sume esta xifra 9,08 més 5,72 obtindria tot el recorregut. Així en resultat ficaré 9,08 quilòmetres. Vaig a passar ara a explicar el de David. David ha comprat un formatge que pesa 1,5 quilograms i un tros de pernil de 0,75 quilograms. Quants quilos pesen en total el formatge i el pernil? Aquesta és la primera pregunta i així com podeu comprovar he ficat formatge 1,5, pernil 0,75 quilograms, pesen els dos junts. Quan diu d'unir, pesar els dos junts, quan concentrem dos coses, 2 quilos, el que hem de fer és sempre sumar. Per tant, així no n'hi ha cap problema. Jo agarraré l'1,5 i li sumaré a 0,75. Recordeu que la coma ha d'estar junta a la coma, les unitats amb les unitats, les dècimes i les centèsimes juntes. I faré la suma. 5, 7 més 5, 12, em porta una, recordeu la coma, 1 més 1, 2. És a dir, que les dues peces juntes, la primera resposta que ja tinc ací, és 2,25 quilograms que pesen els dos junts. Però no acaba ahir la pregunta, ens diu una altra pregunta, diu què pesa més del formatge i el pernil? Quan hi ha una diferència entre una cosa i una altra, diferència significa restar. Per tant, el que hem de fer és a aquest 1,5 que pesa el formatge li vaig a restar a 0,75 que pesa el pernil. Recordeu, diferència significa resta. De 5 a 10, 5 em porta una, val? De 8 a 15 van 7, coma, em porta una i una, 0. És a dir, la següent resposta és que hi ha una diferència de 75, val? De 0,75 quilograms. Ara vaig a explicar el d'Elvira. Elvira ha comprat un llibre per 18,70 euros. Ahí ja veieu, llibre 18,70 euros. I una ploma per 9,65 euros. En este cas, diu, ha entregat per pagar 30 euros, és a dir, donar un bitllet de 20 i un altre de 10, per exemple. Aleshores necessita saber quan li tornen. Com he comprat dues coses, les dues coses les he de sumar per saber el total. Així que 18,70 euros li sumaré 9,65. 5, 13, i em porta una. 9 més una, 10, més 8, 18. Em porta una, És a dir, ja sé que m'he gastat 28,35 euros, d'acord? I aquest és un dels resultats que em demana, perquè diu, quants euros li han de tornar? Sé que he gastat 28,35
he donat 30 euros, he de fer una resta, necessito que em tornen. Recordeu que dalt, així està la magaeta, la coma, val? De 5 a 10 són 5, em porte una, 3 i una 4, de 4 a 10 són 6, la coma, per a que no m'oblide, em porte una, 8 i una 9, de 9 a 10, una, 2 i una 3, de 3 a 0. És a dir, què li tornaran en total? 1,65 €. Val? I això és la quantitat i la devolució. Ara vaig a explicar el de Dolors. Diu, Dolors va gastar 25,76 euros el dimarts i dimecres va gastar 9 euros menys que dimarts. És a dir, jo si ja he ficat dimarts són 25,76, val? I el dimecres són 9 euros menys del dimarts. És a dir, jo tinc en compte que dimarts faig un 25,76 euros de despesa, i sé que el dimecres són 9 euros menys. Per a saber el dimecres, precise saber la quantitat del dimarts per a restar-li. És a dir, que 25,76 li he de restar 9 euros. Recordeu que la coma està així, i faig la resta. A 6 no li resta res, 6. A 7 no li resta res, 7. La coma. I ara faig de 9 a 15. Són 6, em porte una li lleves 2, 1. És a dir, que jo sé que el dimecres faig una quantitat de 16,76. I ahí te diu, quan va gastar en total? Ara necessites saber el dimarts que va gastar 25,76, el dimecres que va gastar 16,75, fer una suma per a saber la quantitat dels 2 dies que vaig gastar. És a dir, que 25,76 li sumaré a 16,76, 6 i 6, 12, em porta una, 7 i 7, 14 i una, 15, em porta una, la coma, que no se m'oblide, 6 més una que porta són 6, 6 més 6, 12, em porta una, 2, 3 i 4. És a dir, la quantitat que faig és de 42,52. Així que així ficaré 42,52 euros. I això és el resultat i el preu definitiu. I per últim vaig explicar l'últim problema de Sònia, que pesa 29 quilograms, així ella pesa 29 quilograms, com podeu observar, i el seu germà pesa 5,89 quilograms més que ella. Per això fique el signe més, per a tindre clar que he de sumar 29 a més 5,89 per saber el germà que pesa. Sabem que Sònia són 29 quilos i aleshores el seu germà precisa fer una suma per a saber. 29 li sumaré a 5,89 quilograms. Recordeu que la coma està allà amagaeta i faig una suma. Quan he de sumar res, les dècims i les centèsims queden igual. 9 més 5 són 14, em porta una 34. És a dir, que el germà ja pesa 34,89 quilograms. I la pregunta és dir, quan pesen els dos junts? Quan pesem dos junts hem de fer una suma, A 29 li sumaré, que és el pes de Sònia, al del germà, que són 34,89. Recorda que sempre tenim la coma i amagaeta. I sume a 89, 9 més 4 són 13, em porta una, 3 i 3, 6. És a dir, que ja tenim la primera resposta, el resultat primer, que és què pesen els dos? 63,89 quilograms. Ara ens diu una altra pregunta que diu, pesen més o menys 70 quilos? Jo sé que 63 quilos és menys que 70. L'única cosa que he de fer és 63,89 quilograms és menys que 70 quilograms. I ahí concluiríem l'activitat.